Gràcies al curs de fotografia creativa, la fins ara buida sala d'actes de la biblioteca es va vestir amb les obres fotogràfiques dels alumnes que van acabar el curs. El curs va ser dirigit per Anna Mas, que va ensenyar superar els aspectes tècnics d'una càmera per a poder centrar-se en la visió estètica de la fotografia. La història és una mica que aquí a la biblioteca ja s'havien fet cursos d'iniciació a la fotografia en el que sobretot s'incidia en la utilització de les càmeres, la tècnica, conceptes fotogràfics generals, val? Però era molt de tècnica. I llavors una mica era vèncer la càmera, saps? Que les alumnes aprenguessin a dominar la càmera, no que la càmera dominés els alumnes. I llavors aquest curs de fotografia creativa és un segon pas, que és ja doncs, que els alumnes es plantegin les fotografies que volen fer. Llavors, una mica, la dinàmica era que anàvem suggerint temes, per exemple, reportatge, nu, autorretrat, i llavors ells acceptaven el repte i durant la setmana feien el treball. Al final vam optar perquè cada alumne triés una foto de totes les que havien fet. Això ha sigut difícil perquè s'han quedat a l'aire fotos que a mi realment em sap greu que no s'hagin vist. Però la intenció una miqueta era que cadascú busqués amb tots els temes que hem anat treballant amb el que se sentia més a gust i que, doncs, això, hem hagut de triar. Llavors, el que trobareu és un espai per cada un dels fotògrafs en el que en un mateix marc han posat una foto, o dos, o tres, o quatre, val? I són nou fotògrafs. Hi ha un espai també pels autorretrats de cada un que es van fer, que també va ser bastant maco. Els familiars i presents a l'acte van poder gaudir de les obres exposades i tot seguit els participants van explicar l'origen de cada imatge, com les van dur a terme i les seves visions al curs. L'experiència ha sigut fantàstica perquè bueno, jo primer ja havia fet el curs de fotografia bàsica per aprendre a funcionar la càmera i això. I llavors aquest ens donava molt l'oportunitat de treballar temes concrets. Llavors ens plantejava molts reptes a l'hora de fer la fotografia, cosa que per treballar ha sigut fantàstic. Doncs, bueno, jo ja havia fet un curs anterior i quan vaig veure aquest curs vaig pensar que seria interessant a nivell de, per ampliar el, pues, la meva vista fotogràfica i això. I com que era fotografia creativa, vaig pensar que podia ser molt interessant. Vull dir, nosaltres durant tot el curs vam treballar temes concrets, com ja he dit, no? De retrat, de paisatge i tal. I llavors, doncs, com que el resultat d'aquestes fotografies va ser força bo, doncs vam decidir realitzar aquesta exposició. No estava pensat que fos amb les millors fotografies de tot el curs, sinó treballar fotos diferents, però bueno, al final la cosa ha vingut d'aquesta manera i estem força contents amb el resultat. Home, jo crec que després de tot el que hem treballat, sortir prou bé i, no sé, després de tot l'any han acabat sortint fotos prou xules. Finalment, van gaudir d'un berenar que va donar per acabada la presentació. Podreu veure l'exposició fins a l'octubre a la sala d'actes de la biblioteca.